Puerperi, relacions sexuals i Covid-19. Si durant la pandèmia del Covid estàs vivint amb la teva parella i compartint el mateix entorn, les teves relacions sexuals no tenen que canviar per aquesta raó. De totes maneres, si un de vosaltres té símptomes de coronavirus, llavors haureu de fer aïllament domiciliari. El puerperi o postpart és el període posterior al part, que dura al voltant de 6 setmanes, en el qual el cos de la mare va recuperant la situació prèvia a l'embaràs. També és un període de canvis molt importants en la vida de la parella. Tenir un fill provoca molts canvis físics i emocionals. Per aquest motiu, es necessita un cert espai de temps abans de sentir-se còmode o preparats en aquesta nova etapa. Es recomana dedicar uns minuts al dia per retrobar-se com a parella, per parlar de tot menys del nadó, i que us dediqueu carícies i intimitat encara que després us adormiu perquè esteu molt cansats. Un dels canvis evidents durant el puerperi són les relacions sexuals. Les pots reprendre quan tu vulguis, encara que és recomanable esperar de 3 a 6 setmanes coincidint amb la disminució o aturada de les pèrdues. És una etapa per descobrir nous punts de plaer, explorant i despertant la sensualitat i l'erotisme, l'estimulació amb carícies, petons, abraçades i masturbacions mútues, amb l'intercanvi de plaer, són molt aconsellables per despertar el desig. Durant les relacions coitals, cal evitar posicions que impliquin penetració profunda, per exemple, postures posteriors. Trobeu junts noves postures i maneres de gaudir de la sexualitat. En el cas que t'hagin fet una episiotomia i portis punts, cal esperar que la ferida estigui completament cicatritzada abans de tenir relacions amb penetració, ja que et podria ser molest. En cas que t'hagin fet una cesària, pots sentir molèsties abdominals. Pot ser que els pits estiguin més sensibles i adolorits per l'alletament. Durant el puerperi o durant tot l'alletament, pots notar sequetat vaginal, i això pot dificultar les relacions sexuals amb penetració. Convé llavors utilitzar cremes, gels o olis lubricants específics. En el camp sexual, els exercicis de Kegel han demostrat bons resultats a l'hora d'aconseguir major plaer sexual i contribuir a un major control de l'ejaculació masculina. També són útils per a la recuperació del sòl pelvià i també per evitar la incontinència d'orina i fecal. És freqüent que els primers dies després del part no surtin prou bé. Els exercicis de Kegel es poden practicar estirada amb les cames flexionades lleugerament separades i els peus recolzats al terra amb la columna ben estirada. Aquests exercicis funcionen si s'usen els músculs correctes, se sosté prou la contracció i se'n fa la quantitat suficient. La pauta d'entrenament seria de 8 a 12 contraccions, mantingudes de 6-8 segons cadascuna, i després de cada contracció cal afegir 3-4 contraccions ràpides i un descans mínim de 6-8 segons entre contracció i contracció, 2-3 vegades al dia, sempre acompanyat d'un ritme respiratori adequat. Quan et prepares per fer la contracció, inspira agafant aire. I quan es fa la contracció, deixes anar l'aire a poc a poc. Quan inicies les relacions sexuals coitals, cal que utilitzis algun mètode contraceptiu per evitar un embaràs no desitjat en aquests moments. Els mètodes contraceptius són tots aquells utilitzats amb la finalitat d'evitar l'embaràs. En els Centres d'Atenció a la Salut Sexual i Reproductiva, a CIR, la llevadora et pot informar a tu i a la teva parella sobre quin pot ser el millor mètode per vosaltres en aquests moments. Pel que fa als mètodes hormonals, tenim el preservatiu masculí. Es pot començar a utilitzar el preservatiu femení o el diafragma o caputxó a les 6 setmanes després de donar a llum. I el mètode MELA. El mètode MELA, M de mètode, L de lactància, A de menorrea, perquè sigui efectiu, cal donar el pit a demanda i de manera exclusiva i que no es substitueixi cap presa per algun suplement. Són unes 7 o 8 preses en 24 hores, que a més contribueix a mantenir l'alletament. No poden passar més de 4 hores durant el dia.
Cal donar el pit a la nit, almenys una vegada. No poden passar més de 6 hores sense donar el pit durant la nit. Cal no haver tingut cap regla. Està en una amenorrea. És efectiu fins als 6 mesos, ja que a partir d'aquesta edat el nadó comença amb l'alimentació complementària. Pel que fa a la contracepció hormonal, un dels mètodes és la píndola de progestagen sol, la minipíldora, que es pot iniciar en qualsevol moment després del part encara que donis el pit. També disposem dels dius de coure i els dius hormonals, que es poden inserir a partir de les 4 setmanes després d'un part vaginal o cesària. L'implant és un dispositiu de plàstic amb una càrrega hormonal que va alliberant-se per via subcutània. I la injecció de progestàgens es sol començar a esperar a la 6a setmana després del part, per evitar sagnats abundants i regulars, tot i que és possible utilitzar-la abans si no hi ha alternatives acceptables. Si no dones el pit, pots utilitzar tots els anteriors i, a més, aquests que es poden utilitzar a partir de les 3 setmanes després del part. La píndola combinada, que és la més utilitzada, es compon de la combinació de dues hormones, de les famílies dels estrògens i els progestàgens, que controlen el cicle menstrual, inhibint l'ovulació i facilitant la contracepció. També tenim l'anell vaginal i el pegat anticonceptiu. Pel que fa a la contracepció d'emergència, es tracta d'un mètode contraceptiu d'urgència que ofereix una segona oportunitat per tal d'evitar l'embaràs. Cal utilitzar-lo si has tingut algun incident amb el teu mètode anticonceptiu habitual. Oblida les pastilles anticonceptives, trencament del preservatiu, etc. O no has utilitzat cap mètode. Es pot utilitzar la pastilla el dia després a partir del 21 dia del part. I es pot col·locar el DIU d'emergència a partir del 28 dies del part. Si estàs alletant, pots utilitzar la píndola d'emergència. No pot perjudicar el nadó ni afectar la llet materna. Disposem de 3 mètodes anticoncepció d'urgència. El primer, a les primeres 72 hores, disposem d'un comprimit de levonorgestrel de 1,5 mg, sense recepta mèdica, o un comprimit d'acetat d'olipristal de 30 mg, que tampoc cal recepta mèdica, però no es pot utilitzar si s'està alletant. També disposem del DIU de coure, que aquest mètode et permet la possibilitat de mantenir la contracepció a llarg termini. Si han passat més de 72 hores i fins a les 120 hores, haurem de fer servir un comprimit d'acetat d'olipristal 30 mg, que no cal recepta mèdica, però no es pot utilitzar si s'està alletant. També disposem del DIU de coure. Aquest mètode et permet la possibilitat de mantenir la contracepció a llarg termini. I si tens relacions sexuals sense protecció abans que el nadó tingui 3 setmanes, 21 dies, és molt poc probable que et puguis quedar embarassada. Llavors no cal utilitzar l'anticoncepció d'emergència en aquest cas. Mètodes definitius. Són mètodes contraceptius utilitzats amb la finalitat d'evitar l'embaràs de manera definitiva. Tenim la lligadura de trompes en el cas de les dones, que consisteix en una excisió i lligadura de trompes de Fal·lopi. I en el cas dels homes, la vasectomia, que consisteix en una excisió i lligadura dels conductes deferents. Inici relacions sexuals i contracepció. Us presentem un material divulgatiu adreçat a aquelles parelles que han tingut recentment una criatura i estan decidint quin mètode contraceptiu fer servir. També us deixem el link pel blog de la CIR on podeu ampliar aquesta informació. A Catalunya, l'any 2018, es va publicar un estudi sobre la contracepció a la quarantena, en el qual van participar 428 dones de 20 centres d'atenció a la salut sexual i reproductiva de Catalunya. En aquell estudi, es va evidenciar que una de cada 3 dones va mantenir relacions sexuals coitals abans de les 6 setmanes postpart i que una de cada 5 feia servir un mètode contraceptiu no adequat. El retorn de la menstruació, en el cas de les dones que no donen el pit, la primera de les regles acostuma a aparèixer a les 6 setmanes després del part. El retorn de la regla en les dones que donen el pit és molt variable. De totes formes, és possible quedar-se embarassada abans de l'arribada de la menstruació,
ja que l'ovulació es produeix unes dues setmanes abans de tenir-ne la primera. Esperem que aquest vídeo us hagi estat útil i recordeu que davant de qualsevol dubte podeu consultar a la vostra llevadora de referència. Els centres d'atenció a la salut sexual i reproductiva estan oberts de 8 del matí a 8 del vespre.